I són cartells que han pogut veure a diverses barriades, també alguns polígons industrials, i conviden, per dir-ho d'alguna manera, o posen com a reclam una manera ràpida i àgil d'aconseguir doblers. El reclam és que es pot obtenir un préstec de doblers en només una hora i, com explicaves, Marta, el teu vehicle serveix d'aval. I és que, per això, avui d'aquest tema en volem parlar amb Cristina Borralla, com a vicepresidenta de Sofin. Què tal, Cristina? Bon dia. Molt bon dia. Has vist qualque cartell d'aquest? Tu ja has trobat en qualque cartell? Sí, de fet aquest tema m'ha parit molt interessant perquè veiem que efectivament Ciutat ara està plena de cartells com aquests i també comentàvem abans d'encetar el programa ara en Marta comentaven també que hi ha tallers mecànics que també estan posant cartells d'aquest tipus. Cartells de vende tu cotxe i te compra tu cotxe en 15 minuts. Això t'anava a dir, què mos diuen exactament? O sigui, quina és no sé com dir-ho, l'oferta que fan aquests cartells? Perquè també els oients i els telespectadors se situïn. Què ofereixen? Sí, el que ofereixen és la concessió d'un préstec ràpid, un préstec al consum ràpid, damunt amb la garantia, amb l'aval del teu cotxe. Són préstecs que s'adonen, fas una tasació instantània, al moment, diuen que en 10 minuts te fan una tasació del vehicle i te concedeixen al voltant del 50% de la tasació. Clar, la lletra petita, suposam que això ho faran bé i faran un document, un contracte amb la persona que dona aquest vehicle, el que fan és que te donen el 50% de la tasació i també pagues un elevat tipus d'interès per aquesta concessió d'aquest préstec. Clar, això és indicatiu perquè veiem que efectivament Palma s'està omplint de cartells com aquests i això és indicatiu de que hi ha una mancança, que les famílies tenen una mancança de liquiditat i que per tant necessiten aquest tipus d'ajuda, no? Però clar, hem d'anar amb molta cura perquè estem parlant de préstecs al consum ràpids que tenen un elevadíssim tipus d'interès. Per una banda, és a dir, que si te donen fins a 10.000 euros, doncs tal vegada acabaràs tornant 20.000, perquè els tipus d'interès que se t'aplicaran seran molt elevats. I clar, què passa? Que en cas de que no puguis pagar una de les quotes, doncs segurament a la lletra petita d'aquest contracte faran que la persona prestamista pugui quedar-se al teu vehicle. Usura. No hem vist encara, perquè no mos ha arribat a afectar, però suposam que d'aquí no res mos arribarà a qualcun, perquè és que s'està omplint massivament Palma de cartells com aquest, però segurament els tipus d'interès que s'apliquen, el tipus remuneratori del préstec, seran tipus d'interès que podríem dir usuraris. Per què? Perquè segurament estaran per damunt del 25 o el 30%. Per tant, clar, són persones que accedeixen amb una necessitat molt apremiant de tenir liquiditat immediata, però clar, el cost de devolució d'aquest préstec és molt elevat, amb la possibilitat de perdre la garantia que és el teu vehicle. A partir d'aquesta situació contractual que se crea, clar, són contractes a nivell privat, no? Cadascú posa, el prestamista posa les condicions, entenem que evidentment una de les condicions clau serà que si no retornen les doblers en X temps se pot quedar el cotxe, però després cada prestamista pot decidir el que és el tipus d'interès i com pot fer la jugada, no? Sí, aquí hem de pensar que estem fora de lo que seria el mercat bancari, del circuit bancari, que són prestamistes particulars, a vegades no són ni empreses, és a dir, són persones físiques, prestamistes que el que fan ells imposen aquestes condicions econòmiques i la persona amb una necessitat apremiant doncs accedeixen perquè necessiten la liquiditat immediata que els hi donen, perquè hem vist doncs, això per cartells que informen 10-15 minuts te donen els doblers. Per tant, estem en una situació doncs, la persona que accedeix o que vol accedir en això té una necessitat molt apremiant. Però clar, la lletra petita és aquesta, elevadíssims tipus d'interès i imposats per la part prestamista per a aquestes persones, però clar, estem fora del circuit regulador, no? Bancari o de prestamistes més professionals. Per tant, molta cura amb això. També hi ha bastant de cartells que diuen no miramos el ASNEF, és a dir, clar, això què vol dir? Que la persona que te dona aquest doblers no mira si tu tens una CIRBE, la CIRBE són les nostres dades al Banc d'Espanya on se medeix el nostre endeutament, no miren això i tampoc miren els fitxers de solvència patrimonial, els fitxers de morosos. Per tant, clar, la garantia de que te tornin aquest préstec doncs, és bastant qüestionable perquè estem davant d'un perfil de persona que necessita doblers doncs, que segurament estarà molt agobiada, no? Econòmicament. I clar, la possibilitat de tornar el préstec és complicada, però ells, tot i així, s'ho juguen. Per què? Per lo que dèiem, no? Donen el 50% de la tasació del vehicle. És a dir, que si recuperen el vehicle, ells ho vendran en el mercat i recuperaran ràpidament el crèdit. Si una persona ha signat aquest contracte i
i li treuen els cotxes i no li treuen, sinó que no aconsegueix tornar en el plaç el dobbers que havia donat i li treuen els cotxes i se'n va a denunciar. Quines possibilitats té de que aquesta denúncia vagi a favor seu si ha signat un contracte? Clar, hauríem d'analitzar en primeres el contracte que n'hi ha. Jo, sincerament, per tipus de cartells i tot això, imagino que són contractes amb una sèrie de deficiències contractuals, no?, i de protecció als consumidors, més que res perquè tampoc està regulat per Banc d'Espanya ni res, i per tant, imagino que en aquest cas sí que podríem dir coses, no? Podríem defensar-nos sobretot per sa part de s'usura del tipus d'interès. Vull pensar que aquests contractes tenen un mínims perquè siguin contractes, no? Perquè aquesta és una altra, no? Si no tenen les bases perquè sigui un contracte vàlid, doncs inclús podríem arribar a anul·lar-ho. Però aquí l'important és això, no? Que la persona, si vol accedir a això, que pensi que el que estàs donant, el teu cotxe que estàs donant és com una garantia, com una hipoteca, ben igual que una hipoteca de casa nostra. Nosaltres el que donem aquí és el cotxe és la nostra garantia de devolució, i que aquesta persona, si jo no li torno els dobbers, podrà executar aquesta garantia i se quedarà el vehicle. Llavors, clar, si ells te posen una demanda, doncs en aquest cas tu hauries de defensar-te dient, usura, nulitat, de tipus d'interès, és a dir, podríem dir coses, però molta cura en accedir-ne en aquest tipus de financiació, perquè, per lo que vos dic, sobretot per la devolució del capital, perquè segurament acabaràs tornant el doble de lo que t'han deixat. O sigui que la primera pregunta que haurien de fer, bé, primer no contactar, perquè els experts ja diuen que la probabilitat que sigui una estafa és molt alta, no? Tampoc sempre donem al manco el marge, no?, de la presumpció, per descomptat, no? Però ja diuen els experts que no és de fiar, no? Un préstec amb el teu cotxe com a aval, però podrien ser uns interessos de, qui sap? Sí, interessos molt elevats, del 25-30%. És una pràctica que en el mercat està i està des de fa molt de temps. Això no vol dir que aquests cartells ara siguin indicadors d'una estafa, ni molt manco, perquè són vàlids, són admesos en dret, són legals, però sí que hem de tenir molta cura quan se contacti amb aquesta gent, doncs veure que tenen una certa fiabilitat, que són amb una certa credibilitat, no? Molta cura amb això, i després mirar el contracte, revisar el contracte, sobretot la part del tipus d'interès. Fixem-nos en això, perquè això implicarà que tu acabis tornant 2 o 3 préstecs, no? Perquè en funció del tipus que se mos apliqui. I després pensar això també, que de la tasació que ells te diuen que te fan en 10 minuts, segons els cartells, te donaran la meitat, segurament. Per lo que hem estat mirant i comparant, és un 50 o un 60% del valor de tasació el que te donen. Per tant, molta cura també amb aquest tema. Has tractat casos com aquest o similars, o on hi hagi també aquesta figura popularment coneguda com de prestamista, que també tu ho has tractat, situacions com aquesta? Sí, aquest cas en concret d'aquests cartells no, però sí que hem viscut casos molt similars i per això vos comento un poc la qüestió del tema de la tasació i del tipus d'interès, perquè dels casos que hem vist que són prestamistes privats solen ser particulars, curiosament, no són ni empreses, i aquests particulars el que fan és això, te donen el crèdit, però al moment, pràcticament en qüestió de 10-15 minuts, signes amb ells, te donen els dobbers, i sí que la redacció de les clàusules d'aquests contractes, doncs molta cura amb la tasació i molta cura amb el tipus d'interès, perquè hem vist damunt del 30% de tipus d'interès, que això estaríem parlant d'una usura molt clara. O sigui que si ara mateix, per exemple, una persona ens escolta i diu, mira, jo just és que estava apurat de dobbers i m'ho vaig ficar en un préstec d'aquestes característiques, no sé si té possibilitat de recuperar aquests dobbers, de denunciar-ho, si se dona compte que els interessos són efectivament del 30%, quines possibilitats tenen les persones que malauradament ho hagin fet. Sí, aquí la protecció que tenen aquestes persones és ben igual a la que poden tenir davant d'una entitat financera, ben igual, perquè al final aquí s'aplica una normativa, que és la normativa d'usura, i també la normativa de protecció al consumidor, de transparència contractual, no? Llavors aquestes persones que veuen que efectivament jo estic tornant aquest préstec i no arrib mai a amortitzar-ho, és a dir, no arrib mai a tornar-ho del tot, doncs que sàpiguen que això, que s'ha de focalitzar la reclamació en el tipus d'interès, perquè efectivament si ja he tornat els 1.000 euros que m'han donat i jo ja han pagats 2 o 3.000 euros, doncs aquí hi ha un problema, i el problema el focalitzam en el interès remuneratori, que pot ser usurer o abusiu. Per tant, podrien reclamar, ben igual que poden reclamar una entitat bancària. Això també ens dona a entendre que qualsevol de nosaltres pot ser prestamista.
Sí, tots podem arribar a ser prestamistes en un moment donat. Cosa diferent és que si tu ets un prestamista immobiliari, que aquí sí que hi actues de manera professional, tu aquí sí que t'has de donar d'alta en el Banc d'Espanya i certificar-te com a tal, però si estem parlant d'un prestamista privat que dona préstec al consum, en principi pot fer-ho, l'únic que les persones consumidors que tinguin molta cura de que aquestes persones no són professionals i per tant segurament no miraran per protegir-nos ni donaran unes condicions clares. Tu saps el típic, no?, que quan parles d'això, de sobte no havies vist cap cartell i ara te topes amb una gran... Per què passa, això, eh? Jo de sobte vas a proposar el tema i ho vàrem comentar amb la nostra companya Joana, que deia, no tur de veure cartell, i és vera, és vera, igual que quan estàs embarassada que només veus embarassades, no? I doncs, no hi ha quina comparativa. Però bé, volia dir que és vera, que basta parlar d'aquesta qüestió i segur que a partir d'avui trobareu aquests cartells i d'alerta perquè podria tractar-se d'una possible estafa, no?, i préstecs amb uns interessos altíssims. Cristina, des de Sofín, moltíssimes gràcies per els teus consells, com sempre. Bon dia. Gràcies.